El Festival Acústica inclou en la seva programació diversos artistes locals. Alguns d'ells han participat en la presentació que s'ha fet a la plaça de l'Església. Nosaltres acabem de començar realment, vam treure la primera cançó el desembre de 2023, passa que ho vam treure amb un nom que és el diferent que tenim ara, hem estat fent un rebranding i tal, i bueno, la veritat que tenim tot un catàleg preparat per vosaltres, per tocar. Y no estás, pienso que sí, pero tú te me vas. Abro los ojos y tú ya no estás. Faig una miqueta de rumba, una miqueta de flamenc, flamenc fusió, l'he posat jo. Espero que el meu concert sigui amb molta alegria, que sortiu del concert amb un somriure i que us ho passeu bé amb la guitarra, amb palmes i amb bon rotllo. Eres mi vida, mi ángel, mi demonio. Soc de Vitara, una banda que vam treure fa ja un parell d'anys el nostre primer disc amb la Julieta, que tocarà aquí el dijous. I res, ens fa molta il·lusió poder venir a cantar i a tocar a l'acústica, perquè per mi és poder tocar a casa, perquè jo sóc nascut aquí. I han passat mil coses a viure. Torna a Figueres Urbana sota la direcció del productor McEnroe. A mi m'agrada més que res el pop, però bueno, també estic provant nous estils, perquè mai s'hi sap, mai sempre pots canviar, però amb el pop m'hi centraré aquest any. Me'n vaig anar a Madrid amb 10 anys i bàsicament això, és la primera vegada que tornaré aquí a Figueres i quina millor manera de vosaltres. Moltes gràcies a McEn i a totes les persones que ens acompanyen i res, a tope, no? A dar-li canya. I aquest any presentarem com el nou show, que és una mescla de música electrònica amb acapel·les de reggaeton, però tot tocat en banda, amb bateria i tal, i amb guitarra, que al final és el que la gent em demana, que toqui la guitarra. I final de festa cada nit amb DJs de casa a la plaça Catalunya. Faré una mescla dels millors èxits de tota la temporada i, com no, ens acompanyarà, que avui també m'ha acompanyat la Sònia amb el Dance Me a fer un show que m'acompanyaran a l'escenari per acabar la nit a tope. Intentarem acabar la nit de dissabte amb molt de show a la plaça Catalunya, amb música urbana, amb pop, amb dance, perquè tant els petits com els grans s'ho passin d'allò més bé i puguin ballar-ho tot. Aquesta presentació ha finalitzat amb el retorn als escenaris després de 7 anys del grup de versions Pinocchio.